Benvinguts a Jo vull cols. Toni, bon vespre. Bon vespre, Raül. Avui vespre analitzarem el partit disputat entre el Mallorca i el Saragossa a l'Iberostar Estadi. Com anem? Laudrup te presenta los Manolos del cuarto. Perdoni, però nosaltres som Antoni Terrades i Raúl Pareja d'IB3. Míster, quedàvem el luxe de tenir-vos aquí en directe. Bueno, este es el nuevo táctico de marketing de Serra, porque quiere que vendemos más entradas que Torrente 4. Voleu un tros d'ensaïmada que no se digui després que no vos traten bé. Això fa un xantatge... Xantatge no, xantatge no, de que veí d'àngel. Paz y amor. Aquí tiene la maqueta del estadio. Aguate, porter del Reial Mallorca. Si fos grec, no embrien Nicolau Nicolareu. Bon vespre, Guate, però... Quina maqueta? On és la maqueta? Aquí la tiene. Però sí que no hi ha res. Aquí la tiene. Aquí, pasa. Quina sorpresa, quina casualitat. I ara resulta que tothom sabrà on jugarà el Mallorca. Pero, Serra, ¿cómo vamos a jugar en este estadio? Obviamente no pueden jugar 11 contra 11. Pero, mister, yo prefiero jugar en estas porterías. Sí, clar, Guate, però has de pensar que això tan sols és una maqueta. Que vol un tros d'ensaïmada. A veure, nosaltres hauríem de continuar amb el programa. Encara no hem vist el partit del Barça ni del Madrid. Què és això? Nunes. Sí, porque cuando habla de Barça o Madrid más que de Mallorca, él se enfada un poquito. Sí, però hem de tenir en compte que són dos equips molt bons. No, pero él se enfada porque ellos tienen un cochazo y una mujer modelo. Nunes, capità del Reial Mallorca. Les travetes que fa no maten. Només eliminen els contraris del continu espai-temps. Això és indignant, això no pot ser, Raül. Així jo no puc fer feina. Això és Camp Bum. Qui vos quedau? Ah, hombre. A casa. Toni Terrades, fins aquí, Jo vull cols, Raúl Pareja, bona nit, riu. Laudrup, acomiada del programa, no fa falta llegir els noms. Aquest tio és pardal o llegeix tot.